Bon dia, bon dia. Avui comença el meu diumenge. D'aquesta manera, sortint a la muntanya i anar fent una ruta superpuda, super top, en frontal. Que vagi molt bé. Oh, com no podia faltar, la roca encavalcada, brutal, com sempre. Brutal. Tenim aquí, sí, la que veníem a buscar, la cova de Sant Agnès. Aquesta estupenda cova ermita. Al segle XII-XIII ja existia i fins al 1814 va estar en funcionament amb la guerra del francès. Estupenda, ja he estat altres vegades aquí i sempre és un goig. Ara entrem a dir, doncs ja estem aquí hi hauria una cova i aquesta seria la font. El que passa que no hi ha aigua, però tot això hauria d'estar ple d'aigua. Seria estupendo. Llavors la cova s'entra per aquí. Jo ja l'he feta fins al final. Guau, doncs fins aquí la ruta d'avui, espero que us hagi agradat molt. Abans hem entrat aquí dintre, que seria l'entrada, la cova, i la font estaria per aquí dintre la gruta. Que vagi molt bé, fins la propera, Can Rutes!